aquesta institució té ànima pròpia i sentir-te part d'aquesta institució et fa sentir molt orgullós, et sents escoltat, et sents valorat, et sents un més d'una gran família. I perquè ells gaudeixen molt de poder tenir aquesta estona de pati, a qui li agrada jugar al futbol, a qui li agrada estar dibuixant, o també quan fem activitats d'expressió corporal, doncs intentem donar-li molt de valor en aquest temps de migdia perquè l'equilibri entre l'estona de menjar i l'estona de joc faci que el nen i la nena estiguin a gust. El fet de pertànyer en una comunitat on el respecte, el sentit de pertànyer a una família, i al fi i al cap passes més hores aquí a l'escola que fora, diguéssim, amb la teva família o amb els teus amics. I aquí te sents recolzat, estimat.